Hola, lleonets i lleonetes. Com esteu? Suposo que una miqueta farts d'aquesta situació amb el coronavirus. Però espero que ho estigueu passant tot el millor que pugueu. Jo avui vinc a contar-vos dos contes, a veure si us agraden. Un, la princesa de la mel, i l'altre, el ladrón de pelos. Bueno, vaig a començar a contar i vaig a cridar les meves nenes, que també els hi agrada. Dafne, Dalia, venís? Muy bien, vamos a ver. El ladrón, la princesa de la mel. La princesa de la mel. Tres germans molt eixerits, però també molt pobres, adonant-se que el poble on vivien no tenien cap futur, van decidir marxar a la recerca d'una vida millor. Un matí, després d'acomiadar-se del seu pare, van agafar el camí que s'allunyava del poble sense rumb conegut. Arribaren a un bosc d'arbres alts i espessos i quan feia una bona estona que caminaven, van veure un gran niu de formigues, on entraven i en sortien una gran quantitat. Aleshores, el germà gran va dir: «Agafem un bon grapat de terra i tapem el niu per despistar les formigues». «Sí, sí, serà divertit», va dir el germà mitjà. Però de seguida va intervenir el germà petit, que els digué: «Per què voleu fer mal a aquestes formigues? Elles no us han fet pas res. Deixeu-les tranquil·les i continuem el nostre camí». Veieu? Amb les formigues, el germà petit i els dos germans entremaliats. Els tres nois continuaren caminant pel bosc i arribaren en un petit estany enmig d'una clariana, on nedaven unes boniques oques. Després de contemplar-les una estona, el germà gran va dir: «Agafem pedres i llancem-les a les oques per espantar-les, a veure qui té més bona punteria». «Sí, sí, serà divertit», va tornar a dir el germà mitjà, que ja tenia una pedra a cada mà. Aleshores va intervenir el germà petit. «Per què les voleu espantar, les oques? Voleu fer mal a uns animals tan bonics? Que potser us han fet res elles? Que us han molestat? Deixeu-les tranquil·les, nois, que tenim un llarg camí per fer». I amb aquestes paraules va aconseguir que els seus germans el seguissin sense dir res. Veieu? Veu? El germà petit i els altres dos trastos que volien llançar pedres a les pobres oques. Mira, aquí està l'estany amb les oques. Ai! Van passar dies i nits caminant sense veure al seu pas altra cosa que arbres i arbres. I un matí, mentre discutien quin camí seguirien aquell dia, van trobar-se al davant un arbre gegantí, del qual penjava un gros eixam d'abelles. Veieu? L'eixam d'abelles. Així que el va veure, el germà gran va exclamar: «Calem-li foc! Serà divertit veure com es desfà l'eixam i les abelles se socarrimen». Mira, veu? El germà gran que no té cap bona idea. És com un cor. Sí, bueno, és l'eixam d'abelles. És com un cor. Sí. «Sí, sí, serà divertit», va cridar el germà mitjà. Però el germà petit va tornar a intervenir i els hi va dir: «Què us passa a vosaltres dos? És que no sabeu estar sense fer mal a algú? Què us han fet aquestes abelles? A més, aquests petits animals són molt importants per a la natura i cal protegir-les. I què me'n diu de la mel que deu haver-hi aquí dins?» Sense protestar gens ni mica, els dos germans van continuar caminant al costat del germà petit. Quan ja creien que passarien una altra nit al ras i començaven a desanimar-se, van veure un castell molt gran que tapava tot el camí. Mireu, el castell. Mira, Ja era tard i aquell lloc era una bona oportunitat per dormir. Què tapes, Daniel? Una bona oportunitat per dormir aixeplugats i calentons. Van anar cap al castell i van trucar a la porta. Pocs segons després, una dona gran i mal vestida els va obrir. «Bona dona, els meus germans i jo fa dies que viatgem i dormim al bosc. Seriu tan amable de deixar-nos passar la nit aquí?», va dir molt amablement el germà petit.
Entreu, entreu, nois. Aquí hi ha prou joc per a tots tres. Ara mateix preparava el sopar. Deveu tenir gana, oi? L'interior del castell tenia un aspecte trist, apagat. Li faltava vida, color, llum. Mireu, els tres germans del castell gran. I mira, aquesta és la dona. La bona dona, vella. L'endemà, els nois van llevar-se molt contents, després d'haver dormit tota la nit. Van baixar a la cuina i van trobar-se la dona que preparava l'esmorzar. Mentre esmorzaven, la dona els va dir: mireu, nois, en aquest castell vivien tres princeses que per un encanteri van quedar convertides en estàtues de marbre. Qui aconsegueixi trencar l'encanteri es podrà casar amb una d'elles. I què s'ha de fer per trencar l'encanteri? Va preguntar el germà gran. S'han de passar 3 proves que hi ha escrites al jardí del castell. I són gaire difícils? Va preguntar el germà mitjà. Cal molta sort per superar-les. El problema és que qui intenta superar-les, si no ho aconsegueix, es converteix en estàtua, igual que les princeses. Els 3 germans van pensar que aquella era una bona ocasió per canviar el rumb de les seves miserables vides. I al final, el gran va dir a la dona: «D'acord, bona dona, estem disposats a intentar passar les proves demà mateix. El primer de provar-ho seré jo, que sóc el més gran». «Ja veu que sou uns joves molt valents i decidits», va dir molt contenta la dona. «Si jo no ho aconsegueixo, ho provarà el meu germà mitjà. I si tampoc no se'n surt, serà el petit qui ho intentarà». «Que tingueu molta sort, nois», va desitjar-los la dona. I així van acordar que l'endemà, ben d'hora, el germà gran i la dona anirien al jardí i llegirien la primera prova, que s'havia de superar per poder alliberar les princeses d'aquell encanteri que ja durava segles. Al matí, després d'un bon esmorzar, la dona va acompanyar el germà fins al jardí i plegats van llegir la primera prova. Mireu, el germà gran. «Avui al bosc de darrere al castell 1000 pedres precioses hauràs de trobar. Són del collaret de la princesa amb qui et casaràs, però si no aconsegueixes trobar-les totes, una estàtua de marbre seràs». El germà gran va anar cap al bosc i va buscar les pedres sense descansar un minut. Però des de l'alba fins al vespre només se'n va trobar 50. Quan va tornar al castell, la dona li va preguntar: «Què, noi? Portes totes les pedres precioses del collaret de la princesa?» El germà gran va ensenyar-li 50 pedres i la dona, amb cara de tristesa, va treure una vareta màgica i va convertir-lo en estàtua de marbre. La malvada de la senyora. Mira, la vareta màgica. «Ara et toca a tu», va dir la dona al germà mitjà. I l'endemà va ser el germà mitjà qui es dirigí cap al jardí amb la dona. Ella va tornar a llegir la prova. «Avui, al bosc de darrere al castell, 1000 pedres precioses hauràs de trobar. Són del collaret de la princesa, amb qui et casaràs. Però si no aconsegueixes trobar-les totes, una estàtua de marbre seràs». El germà mitjà va anar cap al bosc i després de buscar les pedres precioses per tots els racons, va tornar ja ben entrada la nit, amb només un grapat de les 1000 que havia de portar. Sabent el destí que esperava, el noi va entrar al castell. Igual que el seu germà gran, també va ser convertit en estàtua de marbre per la vareta de la dona. Ara, doncs, era el torn del germà petit. I després d'anar al jardí amb la dona i llegir la prova de les pedres, el pobre germà petit va sortir cap al bosc, amb el cor encongit. Ella ja es veia convertit en estàtua de marbre, igual que els seus germans. N'estava tan convençut que no podia fer altra cosa que plorar desconsoladament. Però, tot d'una, va aparèixer la reina de les formigues, d'aquell niu que havien trobat pel camí, i li va preguntar:
Per què plores? Perquè m'espera un destí cruel. S'he convertit en estàtua de marbre. I això passarà si no trobo al llarg del dia 1000 pedres precioses, va explicar-li al noi. Doncs nosaltres t'ajudarem. Tu ens vas salvar no deixant que els teus germans ens tapessin el niu. Ara ens toca agrair-ho. I amb un sol xiulet van aparèixer milers i milers de formigues que en un tres i no res havien recollit les 1000 pedres precioses. Veieu? Totes les formigues, cadascuna amb una pedra preciosa. I aquí el germà petit. Tot content i molt agraït, va anar cap al castell a ensenyar-les a la dona. A veure, noi, quantes pedres has aconseguit? Teniu-les? Em sembla que hi són totes. Després de comptar-les, la dona, molt contenta, va acompanyar el noi al jardí per llegir la segona prova. Al fons de l'estany hi ha la clau que una princesa va perdre. L'has de trobar si no et vols transformar en una estàtua de marbre. I sense dir res, el noi va tornar al bosc. Una estona més tard va trobar l'estany. Però era massa profund i per molt que mirava no aconseguia veure la clau. Aleshores va aparèixer una oca i li va dir: com que vas evitar que els teus germans em fessin mal i t'estic molt agraïda, jo et trauré la clau que hi ha al fons de l'estany. L'oca va capbussar-se i poc després va aparèixer amb la clau al bec. Veu? L'oca va anar al fons del llac i va treure la clau pel germà petit. El noi va tornar al castell amb la clau i la dona, molt sorpresa, va felicitar-lo. Després van anar a llegir l'última prova. A la sala, davant les estàtues de les princeses, t'has de posar. I la prova hauràs superat si endevines quina d'elles mel l'últim dia va menjar. D'aquesta no me'n sortiré, va pensar el noi. Però tot d'una va aparèixer una abella, d'aquell rusc que els seus germans volien cremar. No t'amoïnis, noi, tu ens vas salvar de les males intencions dels teus germans, i ara jo t'ajudaré. Quan siguis davant les princeses encantades, volaré per sobre la que va menjar mel. El noi va entrar a la sala del castell, on hi havia les 3 estàtues de les princeses, que tenien el rostre cobert amb un vel. Quan el noi va veure volar l'abella per sobre el cap d'una de les princeses, va exclamar: «És aquesta! Aquesta és la princesa de la mel!» «Visca! Ho has endevinat! L'encanteri s'ha trencat!» va cridar la princesa de la mel, tot traient-se el vel que li cobria la cara. Aleshores, la vareta de la dona es transformà en un ceptre d'or i tot seguit va tocar les altres 2 estàtues i aquestes esdevingueren 2 boniques princeses. Finalment, es va dirigir cap a les estàtues dels germans del noi i també els desencantà. La princesa de la mel va picar de mans i tot el castell va recuperar l'alegria, el color i la llum. Les estances s'ompliren de flors i les finestres d'ocells cantaires. Després, tots plegats van celebrar que tot hagués acabat bé. Veieu? Es va entrar... Aquest és el germà petit, el mitjà, i aquestes són les princeses i la dona. I tots ballant i fent una rotllana perquè tot ha acabat bé. Bueno, ara vaig a contar l'altre conte. Fem una pausa i torno. Fins ara!